Benvinguts a Ràdio Pedrolo, una ràdio que comença avui a emetre el seu primer programa, el programa No t'empanis, que escoltareu periòdicament per explicar-vos tot allò que passa al nostre centre. Trobareu seccions tan interessants com el temps, les notícies, els esports, entrevistes a personatges interessants, el mercadet, la música, les dedicatòries. Avui ens estrenem amb un especial dedicat al poble gitano. Desitgem que ho gaudiu. Ràdio Pedrolo. Formem persones lliures! No t'empanis. No t'empanis. Les notícies. Un cop passat tot el curs, en aquesta secció de les notícies volem destacar alguns projectes i actuacions que hem anat fent durant aquest curs al Pedrolo. Per una banda, una de les coses que s'ha fet molta il·lusió i han estat molt importants per tots nosaltres és la recuperació. Després del Covid, de la celebració de festes i tradicions com la Castanyada, Sant Jordi, Pedrostoltes i les orles que hem pogut fer al centre. La part participativa és un punt important en la vida de l'institut i l'havíem trobat molt a faltar. Volem mencionar també el tema del projecte. Aquest curs hem aturat motors 3 cops per treballar durant uns dies per projecte en tots els nivells. Això ens ha permès desenvolupar competències que necessitem en les situacions reals del món, adonant-nos que tot allò que es parla i es treballa durant el curs té una aplicació pràctica. El programa emocionalment també ha agafat molta força i ja no només treballem l'educació emocional a primer d'ESO, sinó que això es fa en tots els nivells i de moment n'estem molt contents. Una de les activitats que han triomfat i pensem que encara ho pot fer més el curs vinent és el mercat de roba de segona mà, una iniciativa nova que va permetre allargar la vida de roba que tenim tots obligada dins l'armari. També s'ha treballat el tema de l'alimentació sostenible i l'alumnat de tercer va col·laborar amb el projecte de la marató. Estem molt contents de poder-vos expressar avui tot això, de parlar-vos de projectes que neixen com una petita idea i com avui ens passa en aquests primers podcasts, un dia en fa realitat. Gràcies a tots vosaltres per fer-ho possible. L'entrevista. I ara, la secció de l'entrevista. Avui entrevistarem a l'Arturo, el nostre promotor del poble gitano. Benvingut, Arturo. Quin és el teu nom complet? Hola, bones, Michel. Jo em dic Arturo Mendoza Velillas. Quants anys tens? Tinc 32 anys. On vas néixer? Vaig néixer a Lleida. Què has estudiat? Doncs mira, jo vaig acabar l'ESO a l'Institut de Bellcaire, el Bengol 4, i després me'n vaig anar a treballar. Com has arribat a treballar de promotor? Doncs bé, mira, quan el meu fill gran va començar a anar a l'escola, vam tenir una entrevista amb la treballadora social i em va donar informació sobre una plaça que havia quedat buida per fer de promotor escolar aquí a Lleida. Llavors em van ajudar a fer el currículum perquè jo mai n'havia fet cap i llavors el vaig presentar, em van trucar, em van fer l'entrevista via Augusta i finalment em van donar la plaça de promotor escolar aquí a Lleida. Portes molts anys treballant en aquest ambient escolar? Doncs porto des del novembre del 2016, uns 8 o 9 anys, si no vaig malament. Parles de la fundació per la que treballes. Com es diu, quanta gent en forma part, quins són els àmbits d'actuació? Bueno, la fundació per la qual treballo es diu Pereclosa i està a Barcelona, exactament a Badalona, al carrer Francesc Macià, i és una fundació creada i feta únicament per gent gitana. Són gitanos, per exemple, la nostra presidenta és psicopedagoga, l'altre és periodista, i així, són gitanos amb estudis que van crear la fundació ara fa uns 20 o 25 anys. A nivell de promotors escolars a Catalunya, si no vaig malament, som uns 33 o 34 i gent que treballa a la fundació, vora 60 o 70 persones. Vale.
Com creus que la fundació per la que treballes i tu com a persona, des de la teva feina, podeu ajudar els infants i adolescents gitanos? Bueno, un dels àmbits on estem actuant i on estem ajudant els nens gitanos és, doncs, amb estar propers amb ells. Potser no és que els entenguem més, però sí que potser ells al veure una altra persona que és gitana que els està intentant portar o explicar la importància dels estudis, potser t'escolten una mica més per el simple fet que sigui gitano com amb ells. I la forma en la que tenim nosaltres d'ajudar, nosaltres i la Fundació, és doncs, estar amb ells, ajudant-los en tot el que podem, etapes de matriculacions, buscant beques, ajudant-los amb l'absentisme, que és on més ens estem centrant, sobretot que els nens gitanos vinguin a l'escola, estiguin aquí, i sobretot doncs, una de les formes que més podem ajudar és estant, o sigui, estant amb ells. Amb el treball i l'educació que feu, quins són els resultats que veieu? Bueno, els resultats que veiem costa molt perquè és una feina d'intentar moure moltíssimes coses, però el que sí estem veient és que cada vegada més hi ha joves que estan estudiant, estan acreditant l'ESO i que després continuen amb els seus estudis. Costa molt, però a poc s'estan aconseguint cosetes i això és molt important. Què destacaries del poble i la cultura gitana? Doncs una de les coses que més destacaria ara mateix, i venint així de sobte, potser seria el respecte, la familiaritat, el concepte de família que nosaltres tenim, que és algo molt gran, i sobretot doncs, aquesta vida que tenim al voltant de la família, el respecte, el ser gitano, que és algo que portem molt a dins. Quin és l'origen del poble gitano? No ho sabem. Aquesta pregunta és quasi impossible de resoldre. Hi ha gent que diu que venim de la Índia, altres diu que som jueus que van venir de Palestina i de per allà, però exactament el nostre origen com a poble no el sabem, ni penso que el sabrem mai. Diuen que som de la Índia perquè al nord de la Índia hi ha un dialecte germà del romanó, que el romanó és l'idioma autèntic dels gitanos. Nosaltres aquí a Espanya parlem el caló, i el caló no és el romanó, és un dialecte del romanó, però no és el romanó com a tal. I al nord de la Índia s'ha trobat un dialecte que és germà del romanó, i per això diuen que venim d'allà. Però clar, els gitanos hem sigut nòmades des de sempre. No sé d'on podem haver vingut. Al 100% no ho podem dir ni ho podem afirmar. I per última, com és la bandera del poble gitano i què simbolitza? Doncs mira, la bandera del poble gitano fa des de l'any 1980 i poc que la tenim, no me'n recordo exactament quin any és, i aquesta bandera té una franja verda, té una franja blava i després té una roda de carro vermella que simbolitza el cel, la terra, i simbolitza la roda de carro, que és la llibertat o també el nomadisme dels gitanos. I aquesta bandera doncs, fa molt poquet perquè la vam tenir el primer congrés gitano que es va celebrar a Londres. Ja et dic, penso que va ser l'any 1982, si no ve malament. I allà es va establir aquesta bandera com a bandera internacional del poble gitano. Tots els gitanos del món tenim aquesta bandera. Moltes gràcies per respondre a aquestes preguntes. Moltes gràcies a vosaltres i quan em necessiteu aquí em teniu. Let's start the party. La música. 425 arribem a Perpinyà en carros i cavalls. A Catalunya ens varen quedar des d'aquell moment i sense fer mal a ningú. Diferents cultures, el civisme convigut. En aquesta secció us parlarem dels temes relacionats amb la música. Avui tenim en compte que celebrarem el Dia del Poble Gitano. Us volem parlar del garrotín. El garrotín és un ball tradicional del poble gitano. Consta d'una tornada fixa amb una melodia rítmica i les estrofes es van improvisant a mesura que es canta. El contingut de les estrofes sol ser de burla, amb l'objectiu de divertir el públic que l'escolta.
i oferir una mirada irònica de la societat. En l'anomenat Garrotín de Lleida, l'estrofa sol ser la següent. Al garrotín, al garrotant, a la vera, Sant Joan. Al garrotín, al garrotant, a la vera de Sant Joan. Al garrotín, a la vera de Sant Juan. Al garrotín, a la vera de Sant Juan. Els esports. Avui, a la nostra secció d'esports, tenim l'ocasió d'entrevistar a Blau Tosquille, alumna que des de molt petita fa natació. Benvinguda, Blau. Hola. Des de quan fa que fas natació? Des de molt petita m'ha agradat aquest esport i doncs els meus pares van decidir apuntar-me al club perquè veien que m'agradava i llavors amb que em vaig poder federar, em van federar i vaig començar a competir. Quantes hores a la setmana dediques a aquest esport? Unes 19, entrenant els matins i les tardes. Participes en alguna competició actualment? Sí, a l'hivern vaig fer els campionats de Catalunya d'hivern i els campionats d'Espanya d'hivern i ara a l'estiu hi haurà els campionats de Catalunya d'estiu i els campionats d'Espanya d'estiu. Què és el que més t'agrada de la natació? Que és com un esport que t'ensenya moltes coses, o sigui, és com que jo penso que si tu vols una cosa doncs ho podràs fer i aquest pensament ho faig servir per tot i m'ajuda molt amb tot. Com ho has fet per organitzar-te i complir amb els estudis? Doncs, jo què sé, si entreno, doncs després de l'entreno faig els deures o si no, normalment ho intento avançar tot el cap de setmana perquè així després tinc més temps lliure. En què creus que t'ajuda el fet de practicar aquest esport? M'ajuda molt a desconnectar perquè és com que quan me tiro a l'aigua doncs se m'oblida tots els meus problemes que tinc a fora de la natació i també m'ajuda doncs, amb els meus aspectes de vida. Tens algú esportista de referència? Doncs del meu germà és el que més m'ajuda perquè és com que el veig a ell perquè és més gran i doncs, penso que és com que he de seguir el seu exemple perquè vull ser com ell o millor. Què és el que els diries als alumnes o persones que els fa respecte a fer natació? Doncs que no tinguin por, que han de fer cas a l'entrenador i que si ells volen ho poden fer. Moltes gràcies per les teves respostes i que et vagin molt bé les competicions d'estiu. Dedicatòries. En aquest apartat farem dedicatòries i felicitacions a la gent que ens proposeu. Podeu també enviar les dedicatòries i felicitacions al correu agata@institutmanueldepedrolo.cat. I fins aquí el nostre primer programa. Desitgem que us hagi agradat i que ens ajudeu a fer-lo encara millor en la següent ocasió. Radio Pedrolo. Formem persones lliures!